El Servei de Biblioteca i Documentació és un centre de recursos per a l'aprenentatge, la docència i la investigació obert a la comunitat universitària i a la societat. És present als 4 campus de la Universitat de Lleida, la Biblioteca de Cap Pont, la Biblioteca de l'ETSEA, la Biblioteca de Ciències de la Salut i la Biblioteca de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova i la Biblioteca de Lletres. També té el Centre de Documentació Europea, el Centre d'Estudis i Documentació de les Dones i el Centre de Documentació en Cooperació i Solidaritat. Les biblioteques t'ofereixen un servei de qualitat gràcies a uns espais orientats a afavorir l'aprenentatge i el treball en equip, amb professionals qualificats, recursos tecnològics i d'informació i serveis adaptats a les teues necessitats. Uns espais organitzats, flexibles, ampliables, confortables i creatius, amb equipaments i tecnologia pensats per afavorir l'aprenentatge individual i col·laboratiu i per compartir idees. Disposa d'una àmplia gamma de recursos d'informació, des dels fons documentals tradicionals fins als recursos electrònics més innovadors, catàlegs, revistes en paper i electròniques, llibres electrònics, bases de dades, bibliografia recomanada pel professorat, accessibles presencialment o a través de la pàgina web des de qualsevol ordinador connectat a la xarxa. Les biblioteques també et faciliten el dipòsit en accés obert de la producció científica, docent i institucional a través dels repositoris de la universitat. Posa a la teua disposició una sèrie de serveis de qualitat, préstec de documents, préstec d'espais, per exemple, espais de treball col·laboratiu i treball en grup, espais d'audiovisuals, espais de treball individual o l'espai de llengües, i préstec d'equipament tecnològic, ordinadors portàtils, tauletes o lectors de llibres digitals. Oferim també una àmplia diversitat d'activitats i sessions de formació per tal que coneguis millor els serveis i recursos i adquireixis les habilitats necessàries per localitzar, reconèixer i avaluar la informació més idònia i utilitzar-la de la manera més efectiva. Presencialment o des de qualsevol punt connectat a la xarxa, a través de La Biblioteca Respon, les biblioteques t'oferim respostes que s'adeqüen a les teues necessitats particulars. Vine a la biblioteca, tu n'ets protagonista.